Crec que en Biel ha exposat molt bé quin és aquest marc general allà on en aquest moment ens trobam. Tenim que d'ençà del 2002 al 2007 les Illes Balears han crescut el seu producte interior brut un 1% menys que la mitjana estatal. Això és simptomàtic i només té una explicació, que és el greuge fiscal que pateixen les Illes Balears. Biel ha dit molt bé que aquest 14% que en aquest moment reconeix l'Estat, un 17% segons la Fundació IRLA, però en tot cas el dèficit més gran que pateix cap territori a Europa, poden dir moltes clares que les Illes Balears són les illes més perjudicades per Europa, pel seu propi estat, i això és una situació totalment insostenible. És una situació que se viu dia a dia i ho vivim els qui estem en aquest moment les institucions en el mateix volum de funcionaris. A les Illes Balears tenim la meitat de funcionaris que hi ha a Extremadura, tenim gairebé la meitat en tots els serveis. Avui mateix veiem com les xifres que s'han donat de dependència, les Illes Balears tornen a estar a la cua. Desprop de 280 milions només en arribaran 6 a les Illes Balears, i això és en definitiva un sistema de finançament que a més és crònic i ens perjudica. Ja fa més d'un any que se va prometent que mes darrere mes tindran les xifres exactes d'aquest finançament, però el que se va prometre a l'estiu de l'any passat, en el Nadal de l'any passat, fins i tot per Reis d'enguany, encara no ha arribat res. Hi ha hagut canvis en Solbes, ja no és, i el nou sistema de finançament tampoc no el tenim damunt la taula. Només tenim una xifra de 7.000 milions, i jo crec que si ens fixam en aquests 7.000 milions que ha posat l'Estat per pal·liar aquestes dificultats i els 9.000 milions que ha posat l'Estat per reflotar la caixa de Castilla i la Manxa, se veu la voluntat que té un Estat en aquests moments governat per un govern progressista de canviar aquest sistema. Si l'Estat està disposat a posar 9.000 milions a la caixa de Castilla i no en sortim de 200 o 300 més per les Illes Balears, això és un insult cap a les famílies més necessitades i que més pateixen aquesta crisi en aquest moment. En aquest moment s'estan fent servir els recursos dels ciutadans que més malament ho passen per beneficiar en aquells que, en aquest cas, Esquerra ja va fer una campanya en aquest sentit, de que no pot ser que els beneficis se privatitzin i les pèrdues se socialitzin, i en aquests moments estan veient com l'Estat posa els béns bancs i no la posa en els territoris, que és allà on hi ha la gent més necessitada. En aquest moment de crisi s'està dient i s'està repetint molt que les injeccions econòmiques s'han de fer en els sectors productius, s'han de fer amb mesures pal·liatives i s'ha de fer en recerca i desenvolupament de cara en el futur. En aquest moment les Illes Balears inverteixen en recerca i desenvolupament manco que Botswana. Manco que Botswana vol dir manco d'un 0,3%, i això és fruit d'aquest sistema de finançament que ens perjudica. Les dades ja els han donat moltes vegades i les explicacions numèriques fa anys i panys que se van manifestant una vegada rere una altra. És per aquest motiu que pensam que era oportú que ja va ser hora que hi hagi una mobilització, un sortir al carrer a reclamar allò que és just a les Illes Balears. Que els ciutadans surtin al carrer i reclamin, com fan en el territori, com fan en la llengua, com fan en altres molts aspectes, perquè reclamar allò que realment és la mare de tot plegat, perquè sense finançament no hi ha progrés, sense finançament no se poden comprar espais, sense finançament no se pot beneficiar, no se poden fer incentius als emprenedors d'aquesta terra. És per aquest motiu que hem decidit posar ja una data, la data és dia 25 d'abril a les 7, i volem que totes les organitzacions, partits polítics, que hi estiguin d'acord, que realment pensin el mateix que en aquests moments plantegem Esquerra i Entesa
venguin convoquin una manifestació, una mobilització davant la delegació d'Hisenda per reclamar abans d'aquesta data que se'ns està donant ara del mes de maig, per reclamar allò que és just per la llei.